Hola, mercenaris, benvinguts a un vídeo d'anàlisi. Avui analitzarem un personatge de la versió reduïda del millor joc de masmorres que hi ha actualment en el mercat, concretament el Gloomhaven, mandíbula de lleó, en anglès Jaws of the Lion. Després d'haver jugat totes les masmorres de Gloomhaven, de la seva ampliació Gloomhaven Cercles Oblidats i totes les masmorres també de la mandíbula del lleó, he cregut convenient compartir la meva experiència amb tots vosaltres. Aquest vídeo és d'opinió, tot el que es diu pot ser interpretat de formes o maneres diferents. Simplement expliquem la nostra experiència jugant amb aquest personatge i la nostra recomanació personal de com utilitzar-lo. Lògicament, aquest vídeo està encarat a persones que coneixen els jocs, les seves normes i han arribat a jugar-hi força. Això vol dir que a aquest vídeo hi haurà spoilers. Anirem més enllà de les cartes d'habilitats del tutorial i les de nivell 1. El personatge que avui analitzarem és l'executor. El personatge que més mal pot arribar a fer amb atacs a distància. La majoria d'habilitats que disposa són atacs a grans rangs, amb capacitat de fer molt de mal a un sol enemic, o pot arribar a realitzar múltiples atacs en diferents objectius en un sol torn. Com a bon col·leccionista de destrals, en té una que li diu la preferida. Aquesta destral li permetrà fer molt més mal amb els seus atacs. Això sí, la tindrà que passar a recollir els cadàvers dels monstres morts per tornar-la a fer servir. La seva evolució és molt bàsica. Les seves cartes de nivells més alts simplement potencien aquests atacs. L'executor no perd el temps en realitzar altres coses que no sigui moure, agafar distància i matar. L'executor disposa de 10 cartes en mà inicials, com el guàrdia vermell. Per tant, si no perd cap carta, pot empalmar 5 rondes seguides abans de descansar. Els seus indicadors de vida són mitjos. No els té tan alts com el guàrdia vermell, ni tampoc com la sentinella del 8. Encara que no tingui una vida baixa, s'ha de tenir en compte que l'executor no disposa de cap habilitat de defensa, per tant, la seva capacitat de tanquejar és molt limitada i també de curació. L'executor és efectiu a la retaguardia llançant atacs a distància. És un personatge que acostuma a actuar ràpid, però no molt ràpid. Disposa d'iniciatives ràpides o de valors mitjos. El problema que té és que té molt poques cartes que el facin anar lent. Això pot ser molt contraproduent, ja que acostumarà a ser el blanc dels enemics si es posa en posicions compromeses. Per aquest motiu, l'executor és un personatge molt més complicat de jugar que el guàrdia vermell, per exemple. L'element que crea i consumeix principalment és el vent. Un cop presentat el personatge, passem a l'anàlisi general i a les seves cartes d'habilitats. La carta bàsica de l'executor és la preferida. Aquesta carta permet augmentar moltíssim el valor del mal amb els atacs de distància. Això sí, sempre que l'utilitza ha de recollir-la de nou. Per poder-ho dir d'una manera, és la carta que condiciona la manera de jugar de l'executor. Per poder maximitzar aquesta carta, el monstre que ha sigut atacat per ella ha de morir quan abans. Per tant, estem parlant d'un rol de personatge insistent que ha de posar el focus en un enemic concret fins que es mori i llavors escollir un nou objectiu i anar fent així fins al final de l'escenari. Igualment podem sortir d'aquest guió amb habilitats de multiobjectiu que permetran distribuir millor el mal generat en els moments que sigui més interessant fer-ho. Comencem per les cartes de nivell 1. Aquí tenim la preferida. Com hem explicat, és la carta bàsica de l'executor. El jugador l'ha de jugar quan abans millor. La iniciativa és magnífica per anar ràpid i l'habilitat de sota és absolutament testimonial. Llavors tenim recobrar. L'habilitat superior pot ser letal per un enemic que tingui la preferida, sobretot a nivells baixos. Recordem que l'enemic prèviament havia de tenir la preferida, no en el moment de realitzar aquest atac. La iniciativa és horrible i la de sota és flexible, ja que permet saquejar després d'un moviment. Això permet posicionar-se millor per realitzar el saqueig. Una carta més que correcta. Seguidament tenim els talls apurats. La superior va en contra del rol de l'executor. Un atac a cos a cos no li va gens. La iniciativa és tirana dolenta. I a sota tenim un atac i moviment. Això és super flexible i permet realitzar unes molt bones combinacions. La carta és molt bona per la inferior. A continuació tenim centre de massa. Tenim un atac prou bo a la superior, una iniciativa tirana dolenta i llavors un moviment per empènyer. Això pot ser molt i molt bo per recol·locar enemics que estiguin a cos. És una carta simple però imprescindible, sobretot a nivells baixos i mitjos. Després tenim posar fre. Ara tenim una habilitat superior d'un rang curt que es pot arribar a solucionar amb vent. No està malament. La iniciativa és molt dolenta i llavors tenim una habilitat inferior que pot arribar a funcionar en casos singulars. Aquesta carta en general és molt justeta i hauria de ser reemplaçada ràpidament per altres quan es pugui en nivells superiors. Seguidament tenim doble llançament. No cal analitzar molt, estem davant d'una carta de doble pèrdua, per tant, doble merda. Aquesta carta no hauria d'existir. A continuació tenim bombardeig desorientador. A la superior un atac fluid, però a 3 objectius diferents.
que confon, això és molt bo. Pot ajudar a neutralitzar tota una sala sencera. La iniciativa és molt dolenta i l'habilitat de sota és extremadament circumstancial. No la recomano utilitzar-la. En definitiva, carta excel·lent per l'habilitat superior. Seguidament tenim amb totes les forces, carta amb un atac molt fort a la superior que llavors es perd. Està clar que aquest atac seria per fer-lo cap al final dels escenaris. Pot fer 10 de mal amb la preferida. La iniciativa és molt dolenta i la inferior és de les millors habilitats per generar vent de totes les que té l'executor. Carta molt bona tirant a imprescindible. Assetjar la presa. La superior pot ser ideal per acabar amb un enemic que tingui la preferida. La iniciativa és horrible i a sota tenim un moviment en penya que sempre va bé. Molt bona carta. Recuperar forces. Tenim una gran curació que fa perdre la carta. Sincerament no val la pena, només seria interessant el cas que estigui jugant a 2 jugadors si ningú tingui el rol de curar. La iniciativa és molt bona i l'habilitat a sota és molt circumstancial. Pot ser que no acabi de funcionar. Una carta més que dolenta. Subministres de suport. Aquesta carta és interessant, ja que pot servir per atacar, per curar o per les dues coses. Flexible, la iniciativa és molt dolenta i a sota tenim un moviment també amb una curació que genera natura. També una habilitat molt flexible i interessant. Estem davant d'una molt bona carta que recomano moltíssim. Vent a favor. Carta que pot arribar a ser bona amb vent, si no, no gaire. La iniciativa és prou correcta i a sota tenim una de les típiques habilitats que poden desperdiciar-se, ja que es poden quedar moltes pujades de moviment pel camí. És una carta molt justa tirant a molt dolenta. I finalment, de nivell 1, tenim el barret elegant. La superior és de les poques habilitats de defensa de l'executor. Pot estar bé en algun moment precís, però va a contranatura del seu rol. La iniciativa és bona i l'habilitat de sota pot ser brutal combinada amb habilitats de multiatac. És un supercombo. Carta ideal per l'habilitat de sota i en moments puntuals que l'executor tingui que defensar. Ara seguim amb les cartes de nivell 2. Tenim segon intent. És una versió millorada d'altres cartes de nivell 1. La iniciativa és molt dolenta i l'habilitat de sota és ideal per donar un segon gran cop al final de l'escenari. Llançament amb rebot. L'habilitat superior és molt interessant, però s'ha d'utilitzar en una situació idònia, que no sempre es dona el cas. La iniciativa és horrible i l'habilitat de sota és molt circumstancial. En aquest cas no hi ha debat. Segon intent és magnífica. Llançament amb rebot és una carta bastant pèssima. De les cartes de nivell 3 tenim eficiència terrorífica. La superior és un gran cop i que després de 1001 caramboles pot fer més mal, però es perd. Sense dubte, una horrible habilitat. La iniciativa és més que horrible, encara, i l'habilitat de sota és un atac a distància. Això és bo, però de valor molt baix. Després tenim fils aguditzats. L'habilitat superior pot ser interessant, ja que sempre suma en qualsevol atac que faci l'executor. No està malament. La iniciativa és dolenta i a sota tenim un moviment que es pot transformar en un supermoviment. No torna a haver-hi debat. Fils aguditzats és molt més bona que eficiència terrorífica per la mobilitat que pot donar i per la durabilitat. A nivell 4 tenim arrencada la carn, on la superior hi veiem un saqueig, que sempre és ideal que estigui en les parts superiors d'unes cartes, i a més agafa la preferida. Fa mal i a més ferida. Aquesta situació es pot donar molts més casos dels que pensem. La iniciativa és correcta i a sota tenim una curació de 100 amb possibilitat d'enfortir que genera vent. No es pot demanar res més. En guàrdia tenim un atac prou fort a la superior, iniciativa horrible i l'acció de sota és molt circumstancial. No es pot controlar i pot ser que molts atacs no acabin de funcionar. Igualment és una habilitat que si es planifica bé podria ser molt útil. En aquest nivell, totes dues cartes són prou bones, funcionals. Una es centra en saquejar i curar i l'altra en atacar. Depèn del rol que tingui l'executor, heu d'agafar una o altra. A nivell 5 tenim la nova preferida. Aquesta carta és simplement l'evolució de la carta de la preferida anterior. Es reemplaça una per l'altra, ja que les dues cartes no poden ser jugades al mateix temps. Per tant, simplement, un cop arribat a nivell 5, afegiu aquesta carta i retireu l'anterior preferida. A nivell 6 tenim bombardeig. Tenim una habilitat superior de 3 atacs de potència. 3. És molt bèstia, però es perd i no acaba de valdre la pena. La iniciativa és fatal i la inferior tenim un moviment que fa mal i empeny. Pot ser útil, però no molt efectiu. Resposta ràpida. Tenim un atac molt fort amb empenya. És bé,
Pot generar molt de mal, la iniciativa és genial i a sota tenim un moviment que ajuda a recollir millor la preferida. En aquest cas, penso que no hi ha color. Altra vegada, respostes ràpides infinitament millor que bombardeig, per flexibilitat i per durabilitat. A nivell 7, força excessiva. Tenim una habilitat molt circumstancial. No val la pena perdre una carta per afegir un dany que segurament no sigui necessari. La iniciativa és horrible i a sota tenim un moviment amb un possible atac. Aquesta habilitat és molt pobra. Per ser de nivell 7, no està a l'alçada. Brutalitzar. Carta amb una habilitat superior d'un superatac a cos. En aquest cas sí que considero que val la pena aquest atac, ja que permet rematar l'enemic amb la preferida d'una vegada per totes. La iniciativa és bona i a sota tenim un superatac. Això és molt bo, com sempre. Els atacs en habilitats inferiors permeten realitzar rondes superefectives. No torna a haver-hi pas ni debat ni color. Brutalitzar és una carta ideal que complementa perfectament a l'executor amb un atac cos a cos desmesurat. A nivell 8 tenim metralla. És una altra carta amb doble o fins i tot triple objectiu que provoca ferides. És una molt bona habilitat. La iniciativa és horrible i l'habilitat a sota és molt circumstancial. S'ha de donar el cas perquè passi i és molt difícil controlar-ho perquè funcioni de debò. Camaraderia, tenim una gran habilitat de curació, tant personal com per un company. Aquí tenim el problema de l'adjacència. Això de vegades és difícil i no sempre es troben els aliats al costat. En partides a més jugadors pot ser que sí, però a menys de 4 no pot ser molt útil. La iniciativa, per fi, tenim una que va lenta i això és bo, i la de sota tornem-hi. Pot ser que no acabi de resultar per la falta d'un company adjacent. En aquest cas, cap de les dues cartes m'acaba de fer el pes. Segurament buscaria una altra carta a nivell inferior, com agafar la segona carta a nivell 4, per exemple. Igualment, si tingués que quedar-me amb alguna d'elles, seria la de metralla. I finalment tenim les cartes de nivell 9. Destral del botxí. Tenim una habilitat que permet destruir qualsevol cosa. Pot ser bestial per desencallar una sala o escenari. La iniciativa és lenta i l'habilitat de sota és una broma. És tan necessari recuperar quan abans la preferida per un d'experiència que ja estem a nivell 9, que estem al màxim, és un sense sentit. Llavors tenim buscacors. La habilitat superior ataca amb atordiment i possibilitat de ferir i no es perd. Una de les millors atacs a distància de tot Gloomhaven. La iniciativa és molt dolenta i a sota tenim un boníssim motor de curació i benedicció. Igualment això és difícil de controlar, ja que pot ser que el cas que el jugador o els aliats estiguin a full de vida i no requereixin de la curació. I aquesta igualment es perd. Per tant, com a consolació, ens beneeix. L'atac que ofereix el buscacors amb atordiment és enorme. Podria arribar a fer molt de mal, tant com l'habilitat de la destral del botxí, i a més sense perdre la carta. Per descomptat que buscacors és la meva carta escollida de nivell 9. Finalment, les perícies. La primera perícia a retirar seria retirar els negatius, per descomptat. La resta és bastant igual. Qualsevol cosa va bé i és a gust del consumidor. I finalment tenim els objectes. Personalment els objectes ideals serien les ulleres d'ull àguila, que permet reduir molt les fallades. Després tenim el martell llançador, que és ideal per atordir enemics. I després tenim la poció de poder, que amb atacs de multiobjectius pot multiplicar el mal generat. Doncs fins aquí l'anàlisi de l'executor. Abans d'acomiadar-me, voldria agrair a totes les persones que han fet possible el contingut d'aquest vídeo. Són els meus companys de campanyes que han ajudat i jugat amb aquest personatge i molts altres que jo no he portat. Companys, sou els millors. Gràcies. Si us ha agradat aquest vídeo, us convido a subscriure-vos al canal i a posar like. Moltes gràcies per tot i fins la propera.